Hola, aquest és un vídeo per conèixer l'obra de Carles Alberola i especialment Mandíbula afilada. Carles Alberola va néixer a Alzira al 1964 i és, en primer lloc, un dels dramaturgs, actors i directors més rellevants del panorama teatral valencià contemporani. Com a cofundador de la companyia Albena Teatre l'any 1994, Alberola ha creat un estil propi on, sobretot, barreja l'humor intel·ligent amb la tendresa i la reflexió sobre la vida quotidiana. Pel que fa a la seva trajectòria, es pot dividir en diverses etapes marcades per l'evolució de la seva escriptura i pels seus projectes professionals. Inicis i col·laboracions. Per començar, abans de fundar la seva pròpia companyia, Alberola es va formar a l'Escola Superior d'Art Dramàtic de València. Durant aquests primers anys ja va començar a destacar en l'escriptura teatral a quatre mans. D'una banda, amb l'Horta Teatre, on estrena Viu com vulgues, en 1988, amb Alfred Picó. D'altra banda, en col·laboracions literàries, escriu amb Ferran Torrent obres com O tu o res, 1991, i Nit i dia, 1993. A més, en el teatre col·lectiu participa en projectes com Guau, en 1991, amb Tarumba Teatre. La segona etapa la podem anomenar Consolidació, Albena Teatre i el cicle d'Enric Balaguer, que va des del 1994 fins al 1997. És precisament l'any 1994 quan naix la companyia Albena Teatre, fruit de la unió de Carles Alberola amb Toni Benavent. Cal dir que ambdós s'havien conegut en el teatre amateur a la Ribera, concretament a la Colla Teatre d'Alcúdia, i van decidir creuar les seues experiències prèvies en companyies com l'Horta Teatre i Moma Teatre. En aquest sentit, Albena es defineix com una de les productores més dinàmiques del teatre i l'audiovisual valencià, amb una aposta clara per l'autoria contemporània i un creixement empresarial mesurat. Tot i que Alberola n'és el motor creatiu, la productora ha comptat amb col·laboradors constants com el dissenyador Enric Solves, el tècnic Marcos Orbegozo o el dramaturg Pasqual Alapont. Dins d'aquesta etapa destaca especialment el cicle fundacional d'Albena, format per 4 obres escrites i dirigides per Alberola entre 1994 i 1997. Totes elles partixen de textos narratius d'un enigmàtic amic de l'autor, Enric Balaguer, que va morir tràgicament. Les 4 obres del cicle d'Enric Balaguer són Currículum, 1994, amb Pasqual Alapont, un monòleg fundacional interpretat pel mateix Alberola, que va obtenir el premi al millor text de les arts escèniques. Estimada, Anuca, 1995, i Per què moren els pares, 1996. I finalment, Mandíbula afilada, 1997, que tanca el cicle amb un gran èxit de crítica i públic estrenada al Festival de Sitges. Aquesta etapa va consolidar clarament l'estil d'Alberola, diàlegs àgils, gags visuals i una mirada agredolça sobre la nostàlgia del primer amor i el pas del temps. El cicle d'Enric Balaguer va tenir molta importància perquè consolida les característiques del seu teatre, donant pas a un seguit d'obres amb un èxit sense precedents, com les que veurem en la resta d'etapes. La tercera etapa la podem anomenar Èxits nacionals i diversificació, 1998-2004. A continuació, Alberola consolida el seu estil de comèdia agredolça i al mateix temps explora nous formats. Besos, 1999, escrita amb Roberto García, es converteix en un fenomen de masses que fusiona teatre i música. En el teatre juvenil escriu Joan els Endrós, 1998, també amb Roberto García, i pel que fa a altres produccions destaquen obres com Spot, 2002, que segueix la línia de diàlegs àgils i referències a la cultura pop. 4. L'etapa audiovisual, 2005-2010. Durant aquest període, l'activitat d'Alberola es va centrar intensament en la ficció televisiva per a l'extinta Canal 9. De fet, va coordinar i protagonitzar sèries de gags i comèdia de gran èxit com Autoindefinits, Socarrats, Maniàtics i Check-in Hotel. Per últim, tenim Retorn als escenaris i maduresa, des del 2011 fins a l'actualitat. Finalment, amb el tancament de la televisió pública valenciana fins a l'arribada de Punt, Alberola torna amb força al teatre, revisitant els seus temes clàssics des d'una òptica més madura. En primer lloc, noves comèdies com Que tinguem sort, 2011, M'esperaràs,
2014 i L'últim ball 2023. D'altra banda, projectes més ambiciosos com el musical Tic Tac 2017 amb Pasqual Alapont i Rodolf Cirera i l'obra Waterloo 2024 amb Pasqual Alapont. I alhora manté la continuïtat audiovisual amb sèries per a punt com Açò és un destarifo o La forastera. Ara bé, centrant-nos en Mandíbula afilada, escrita el 1997, cal dir que és una comèdia romàntica agredolça que explora el xoc entre el desig adolescent i la realitat adulta. L'obra narra el retrobament de Laura i Joan 10 anys després de la seva relació a l'institut, just quan ella està a punt de casar-se amb un altre home. Aquestes són les claus principals de l'obra. Pel que fa al context, es va estrenar al Festival de Sitges el 1997, tancant el cicle d'Enric Balaguer, i s'emmarca en el boom del teatre valencià dels anys 90, etapa d'efervescència creativa amb una nova generació de dramaturgs. Quant al significat del títol, Mandíbula afilada fa referència al prototip d'home triomfador, és a dir, un model publicitari atractiu i amb faccions esmolades. Es tracta de l'home que Joan voldria ser però que mai no aconsegueix assolir. L'obra utilitza una estructura dual molt definida, on la segona part actua com un espill que desmunta la primera. En una primera part, assistim al desig i al somni de Joan. L'ambient és màgic, amb un cel estrellat panoràmic, vi de luxe i una Laura idealitzada que vol una segona oportunitat. Contràriament, en la segona part apareix la realitat i res és com Joan havia imaginat. El cel era un panell publicitari, el vi és barat, tipus Don Simón, i Laura acudix per un motiu pràctic, demanar-li que no vaig a la seva boda. Finalment, l'obra conclou amb un gir inesperat i obert. Pel que fa als personatges, Joan és un antiheroi irònic i inadaptat que pateix la síndrome de Peter Pan. Fracassat com a pintor, porta 10 anys pintant el mateix quadre, utilitza l'humor com a armadura per no acceptar que el temps ha passat. No obstant això, Laura presenta un caràcter dual. En la fantasia de Joan és sensible i poètica, però en la realitat és pragmàtica i escèptica. Ella representa la maduresa que accepta que som el que som i mai serem el que volíem ser. A Mandíbula afilada, Laura retreu a Joan la seva síndrome de Peter Pan durant la segona part de l'obra. Aquesta crítica assenyala la seva resistència a créixer, l'evitació de responsabilitats i la seva fixació en fantasies adolescents. El tema és vital perquè articula el conflicte entre desig i realitat que vertebra la peça. Mentre Joan usa la ficció com a refugi davant del seu pas del temps, Laura representa la maduresa pragmàtica. Els temes centrals són, per tant, la ficció com a refugi davant la realitat, la nostàlgia del primer amor, la por a madurar i la frustració vital pel contrast entre somnis i la realitat. Arribats a aquest punt, l'estil d'Alberola en aquesta obra i en general destaca per una riquesa de tècniques comunicatives molt clara. Pel que fa al llenguatge, trobem diàlegs molt treballats, plens de gags verbals, acudits, equívocs i ironia. A més, cal destacar la intertextualitat, ja que l'obra s'amara de referències a la cultura pop, el cinema de Woody Allen o els germans Marx i la música de Sting amb la cançó Every Breath You Take o Nat King Cole. Finalment, apareix la metateatralitat, amb el joc amb la quarta paret i l'ús d'objectes símbol, com el quadre de Laura d'esquena o el panell publicitari, que reforcen el trencament de la fantasia. El teatre de Carles Alberola es defineix de manera general per un humor intel·ligent i agredolç que explora la vida quotidiana, la insatisfacció vital i la necessitat de fabulació. La seva obra es caracteritza per una veu molt reconeixible que combina la tendresa amb la ironia i el joc constant entre la realitat i el desig. A continuació, s'expliquen les característiques principals de la seva dramatúrgia. Eixos temàtics. En primer lloc, la ficció com a refugi. Els personatges solen utilitzar la imaginació i els somnis com una història màgica o una armadura per escapar d'una realitat inhòspita o mediocre. En segon lloc, el pas del temps i la nostàlgia. Les seues obres reflexionen sobre la frustració que genera el contrast entre els somnis de joventut i la realitat adulta. I, finalment, les relacions de parella, ja que explora la complexitat dels vincles sentimentals, sovint marcats per la por al compromís o la idealització del primer amor. El personatge alberolià. D'una banda, trobem l'alter ego ideal, com per exemple el personatge d'Enric Balaguer, el qual representa tot el que el protagonista voldria ser, és a dir, exitós, atlètic, compromès i estimat.
D'altra banda, l'arquetip del protagonista d'Alberola és un antiheroi perdedor, inadaptat que practica l'autoparòdia. Sovint presenta la síndrome de Peter Pan, una resistència a créixer i assumir les responsabilitats de la vida adulta, protegint-se de la frustració mitjançant el sentit de l'humor i l'autoparòdia. Estil i recursos. Escriu diàlegs àgils amb rèpliques molt treballades, plenes de gags verbals, jocs de paraules, equívocs i ironia. A més, és molt habitual l'ús de l'estructura d'espill. Moltes peces, com Mandíbula afilada, utilitzen una estructura simètrica on la segona part desmunta o espilla la fantasia construïda en la primera. Un altre recurs clau és la metateatralitat, amb el trencament de la quarta paret, el desdoblament actoral i el joc entre el que és real i el que és somiat sobre l'escenari. Finalment, destaca la intertextualitat, ja que la seva obra està farcida de referències a la cultura pop, el cinema, especialment Woody Allen, els germans Marx i Neil Simon, la música i la publicitat. Finalment, una característica distintiva del seu teatre és la tendència a l'escriptura en tàndem, és a dir, en col·laboració amb altres autors. Tot i tenir una visió global com a creador, assumint sovint la direcció i la interpretació, ha coescrit gran part dels seus èxits amb autors com Pasqual Alapont, Ferran Torrent, Roberto García o Rodolf Sirera. Per acabar, cal situar el teatre en català durant el darrer quart del segle XX, un període que va viure una transformació radical. En concret, es va passar de la resistència i la clandestinitat de les darreries del franquisme a una eclosió creativa institucional sense precedents. Aquest període es caracteritza, sobretot, per la diversificació de gèneres, la professionalització del sector i la consolidació d'un públic estable. Característiques generals del període. En primer lloc, cal fer esment a la transició i institucionalització. Amb l'arribada de la democràcia i l'aprovació de la Constitució de 1978, es van crear estructures públiques de suport, com el Circuit Teatral Valencià i centres dramàtics oficials. En segon lloc, a l'experimentació i avantguarda. Es van adoptar tendències europees com el teatre de l'absurd o l'existencialisme. En tercer lloc, a la creació col·lectiva. Molts grups van abandonar el teatre d'autor clàssic per explorar models no textuals, el circ, el carrer i la interacció directa amb el públic, trencant la quarta paret. Finalment, a la hibridació de llenguatges. Es va popularitzar la combinació de teatre, música, dansa i elements audiovisuals. Dins d'aquest panorama, el sector es va dividir entre les grans companyies de creació col·lectiva i les productores d'autoria contemporània. Destaquen grups pioners com els Joglars, fundats el 1962, seguits de Comediants i d'Agoi d'Agom, que va enlluernar amb l'ús de la música, així com la Fura dels Baus, Tricicle, La Cubana i Bolràs. Durant els anys 70 van néixer grups universitaris com l'Horta Teatre, PTV i el Rogle. Ja en els anys 90 es va produir un boom en companyies com Albena Teatre, Moma Teatre, Bambalina, Pluja i Tarumba. Pel que fa a l'autoria, es va produir un relleu generacional important que va conviure amb noms ja consolidats. D'una banda tenim la generació anterior, amb Maria Aurelia Campmany, Benet i Jornet, Manuel de Pedrolo, Joan Brossa i Salvador Espriu. D'altra banda tenim l'autoria contemporània, amb Rodolf Sirera, figura clau amb un teatre que saltava del sainete al teatre èpic, Pasqual Alapont, Manuel Molins, Gemma Miralles i Roberto García. En aquest context cal destacar Carles Alberola per la seva doble faceta de dramaturg i creador i pel seu humor intel·ligent i les seues col·laboracions en tàndem amb altres autors. Finalment, dins d'aquest període trobem obres i intèrprets especialment rellevants. Pel que fa a les obres emblemàtiques, destaquen El verí del teatre, de Rodolf Sirera, La nit de Sant Joan, de D'Agoi d'Agom, Currículum, de Carles Alberola i Pasqual Alapont, Mandíbula afilada, de Carles Alberola, Obesos, de Carles Alberola i Roberto García, un fenomen transversal que va fusionar teatre i cançons populars. Quant als intèrprets, a banda del mateix Carles Alberola, que sovint protagonitza les seues obres, destaquen actors i actrius com Esperanza Roy, Alfred Picó, Cristina Plazas, Joan Nave, Manel Barceló i Rosa Ribes, entre d'altres. Aquest teatre no només va buscar l'entreteniment, sinó que també pretenia despertar una consciència col·lectiva i cultural en un moment de plena recuperació lingüística. En resum, Carles Alberola és un referent del teatre valencià contemporani. Amb humor agredolç i personatges propers, mostra com la ficció ens ajuda a entendre la vida i el pas del temps. I fins ací el vídeo sobre el teatre de Carles Alberola i el panorama del teatre dels anys 90. Moltes gràcies!